La meitat dels alumnes que en el curs 2012-2013 van finalitzar un dels programes de qualificació professional inicial s'han reincorporat al sistema educatiu reglat o han trobat feina. En concret, dels 576 alumnes que es van matricular, 225 van aprovar-los amb nota suficient. Aquests resultats, presentats en el primer plenari després de les vacances d'estiu, demostren l'èxit d'aquesta iniciativa, que forma part del Pla 16-19 i que té com a objectiu reduir el fracàs i l'abandonament escolar prematur a la ciutat. El regidor d'Educació, Gerard Arzanui, ha mostrat la seva satisfacció davant l'alta eficàcia d'aquests cursos. Quan nosaltres invertim en aquest tipus de programes, el que estem fent és una aposta de treball amb col·lectius que són de difícil inserció. Si aconseguim taxes d'un 52% de retorn, d'un 46%, d'un 38%, estem parlant de taxes importants de recuperació en nombres absoluts de nois i noies. Per tant, la recomanació que tant la Fundació com els centres com el Consorci és la de continuar mantenint aquesta tipologia de programes, d'incrementar-los, de diversificar les seves especialitats. Per aquest curs, doncs, l'Ajuntament de Barcelona ha ofert noves places. Es duran a terme a 22 centres educatius privats i entitats socials i també a 3 instituts públics de la ciutat. Per altra banda, i només començar el plenari, s'ha condemnat el segrest del periodista del periòdico Marc Marginedes en captiveri a Síria des de fa un mes i mig. Se n'ha demanat el seu alliberament immediat, així com s'ha expressat el suport del Consell Municipal a la família, amics i companys del periodista.